torno a dir, i no prenem ser política, el que tenim que fer nosaltres és començar a treballar per les nostres llars. La forma de fer-lo, cohabitatge. Què costa? Sí, tot el canvi costa molt, però és la manera de fer que no tinguin construccions que enfermen a la gent, que siguin accessibles, que tinguin bioconstrucció, etc. Quan la roda comenci a rodar, la tendència canviarà. Anna? Sí, jo també penso això, no? Que al final la força està en la gent, no? I que hem de canviar una mica la forma de ser tan individualistes, no? I pensar més col·lectivament, que això costa molt, però que al final és l'única manera, jo crec, d'aconseguir coses. Repassar una mica per la gent que s'escolta i que pot tornar a escoltar el programa en el que Joan estava explicant el projecte del cohabitatge, que ahir hi havia una sèrie, per el que diu Sana, de serveis comuns, no? És a dir, cadascú té la seva vivenda personal, espai privat, i després hi ha una sèrie de serveis comuns, com ara, per exemple? Bugaderia. Una despesa molt gran a una llar és comprar una rentadora, sí, que l'autoritzes un 10%, tindràs que utilitzar-lo. Si tens una bugaderia comunitària, allò afavoreix molt a la comunitat. El menjador comunitari, on es relacioni la gent, decidint on és la banda, on paï la soledat i tot allò que es vulgui. El que està sent difícil, per el que tu explicaves també de l'experiència de la Ràpita, és trobar el lloc adient, no? No és el lloc n'hi ha, és trobar... La primera barrera és l'administració pública que no coneix de què estem parlant i després el poder accedir a les subvencions. El banc tradicional treballa molt fixa per demanar diners tens que tindre diners i quan tu vas a demanar diners a un habitatge cooperatiu, qui respon? Qui és l'aval? Només una petita intervenció. Nosaltres un dels projectes que tenim al despatx és un cohabitatge sènior, que és a Vilafranca del Penedès, que és un grup, una dona, com si diguéssim, que va heredar un habitatge entre mitgeres, petitet, i l'ha fet una ampliació per poder anar a viure ella, la seva parella, i 3 parelles més d'amics, i la planta baixa farà tota comunitària. Llavors tenen això, bugaderia, tenen una cuina per cuinar en comunitat, tenen un pati com per fer vida comunitària, i això pensat de cara a la jubilació, no? I tenir una mica l'autogestió de la seva pròpia bellesa i no haver d'anar, no? Però són una mica cruels. Són cruels en els venedors de rentadores. Que al final si no podem vendre tantes rentadores perquè ho feu comunitari. No, poden hi haver moltes rentadores a la bugaderia. Fora broma, ara la gent comença a anar a la bugaderia. Ja no té rentador a casa, així que no estem trencant el mercat.